Sí, no, está bien. Bé, comencem? Bé, entenc que és sobre el tema del metro, de la línia... Vale. Doncs faré unes valoracions... Ah, vale, vale. Segur. Sempre la primera. Vinga. Doncs faig aquestes valoracions sobre l'anunci del conseller Rull respecte a l'inici o la continuïtat de les obres de la línia 10 en la zona franca. Per nosaltres ha estat doncs una notícia agradable, és una notícia molt positiva, una notícia que esperàvem des de feia molt de temps i que per tant valorem positivament. Aquesta, com deia, era una reivindicació dels partits de l'Ajuntament de Barcelona, dels veïns, i per tant el fet que s'anunciï que aquestes obres començaran o es reprendran concretament el dia 15 de febrer és important per nosaltres. Crec que tenia tot el sentit del món, aquesta era una demanda que havíem fet que es pogués treballar si no paral·lelament, almenys en el moment en què es finalitzessin les obres de la línia 9 que permetran connectar l'aeroport amb la zona universitària i per tant creiem que ara tocava doncs, continuar la línia 10 i concretament donar servei a tota la gent de la zona franca i concretament al barri de la Marina. Per tant, crec que és una notícia bona, positiva, i que nosaltres doncs, esperem que ara l'Ajuntament de Barcelona hi posi també de la seva part, que l'Ajuntament de Barcelona també recolzi aquesta iniciativa, que entre la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona es puguin parlar doncs, de la manera com s'ha de tancar aquest acord i doncs, espero que també puguem tenir notícies ben aviat d'aquestes negociacions ja que suposo que s'hauran de fer entre les dues administracions. Per la informació que vostè sap a través de la Conselleria d'Obres Públiques, la intenció és de continuar les obres a totes les estacions o això quedarà? Bé, sembla ser que es prioritzaran dues estacions, però jo crec que no es pot descartar res. Aquí també jo entenc que quan el conseller parlava que els ritmes es decidiran en funció dels acords que es puguin produir entre les dues administracions, jo crec que no es descarta res i que per tant, com que aquesta obra, aquesta inversió que s'ha de fer, doncs s'haurà d'assumir en part per la Generalitat, però també per l'Ajuntament de Barcelona, molt probablement ens trobem doncs, aquí doncs, que en lloc de les dues estacions, que eren les prioritàries i les que d'alguna manera afecten més els veïns, doncs, es pogués allargar i poder acabar totes les estacions. Jo crec que també seria una qüestió a considerar, que seria positiu, i en tot cas veurem quan d'una manera oficial la Generalitat i l'Ajuntament reprenguin aquestes converses. Nosaltres com a govern municipal, quan el govern de Xavier Trias ja ens vàrem oferir en això, i en aquell moment va ser una decisió molt criticada. Vull recordar que en aquest mandat ja es va aprovar una proposició en la qual s'obria la porta a la possibilitat que fos l'Ajuntament qui avancés aquests diners i per tant això ha estat votat ja en el plenari de l'Ajuntament de Barcelona, ha estat recolzat no només pels grups de l'oposició sinó pel propi govern. Per tant, entenem que en el moment en què es va votar doncs hi ha una acceptació d'aquesta possibilitat. Crec que en aquests moments en què hi ha una disposició per part de la Generalitat d'iniciar les obres, de poder-ho fer a un determinat ritme, és evident que si hi ha una col·laboració per part de l'Ajuntament, això pot incrementar el ritme de les obres. No s'entendria, crec que els veïns de la Marina no entendrien, doncs que entre tots no ens hi poséssim bé. Creiem que és una obra de primer ordre, una obra absolutament prioritària per la ciutat de Barcelona i per tant estem convençuts que vaja, l'acord serà possible. Era la del carrer Foc i l'altra que era, no sé si el carrer Sisè, són dues, ara no recordo. Són dues dintre del barri, Foc i Foneria o Foc?
Foc i foneria, sí, sí, són aquestes dues, i en tot cas es deixaven pendents les que queden més en el passeig de... allà dins del polígon de la zona franca, que també són importants per altra banda perquè donen servei a tota la part de les empreses, de les fàbriques que estan allà, però quan es va parlar de si només es podien fer dues, sempre s'havia parlat d'aquelles que afecten bàsicament els nuclis de veïns, i són per tant aquestes dues estacions. Això és el que s'havia parlat, sí, inicialment les converses eren aquestes, sí, sí. Tenia alguna xifra de quant podia costar això? Les dues estacions, ara ho dic de memòria, però les dues estacions aproximadament tenien un cost de 70 milions d'euros. Hi ha molta obra feta, però malgrat hi haver-hi molta obra feta, doncs l'adequació i posada en funcionament s'anava aproximadament sobre uns 70 milions d'euros. Alguna cosa més? Sí, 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 les dues. Sí, sí, sí. D'acord? Bé, jo crec que primer hi ha una part que podríem dir protocolària, però que també és important. Crec que són dues institucions que han de poder col·laborar. Són dues institucions molt importants. Nosaltres sempre hem pensat que el govern de la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona han de col·laborar, han de poder treballar conjuntament. Si ho comparem amb altres episodis de la nostra història, doncs veiem que quan hi ha hagut un enfrontament entre les dues institucions no ha estat positiu per la ciutat de Barcelona, i per tant tot el que sigui avançar en la col·laboració, en la cooperació entre les diferents administracions i en aquest cas entre el govern de la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona és positiu. Pensin que tenim qüestions importants sobre la taula, competència pròpia de l'Ajuntament o competència pròpia de la Generalitat de Catalunya que afecten a la ciutat de Barcelona, però que també tenim altres qüestions importants amb altres administracions. No és el mateix parlar de tot el que s'ha de fer a la Sagrera, de totes les inversions que encara s'han de fer al Port de Barcelona, de tot el que s'ha de fer a Sants, doncs quan hi ha una unió, quan hi ha una unitat d'acció entre el govern de la Generalitat i l'Ajuntament de Barcelona, que quan cada administració va per la seva pròpia banda. Per tant, creiem que és absolutament indispensable, insisteixo, per abordar aquelles competències de la Generalitat que afecten a Barcelona, però també davant d'altres administracions, en aquest cas com és l'espanyola. I després hi ha una altra qüestió que per nosaltres és cabdal, no? Estem vivint un procés important, un procés nacional al nostre país, i com sempre creiem que és important que el paper de Barcelona estigui al costat de la Generalitat, al costat d'aquesta majoria social, doncs que en aquests moments vol que la capital de Catalunya exerceixi com a tal. I per tant, per nosaltres també és molt important el paper que pugui desenvolupar Barcelona en aquest procés. Alguna cosa més? Molt bé, gràcies.